I després, quan notes la pressió de la judicatura o de la política, dir, no, és que en realitat no ho volia fer, disculpeu-me, sóc molt espanyol, estimo Espanya, parlo la vostra llengua, aquest tipus de coses. El Fermí fa més una perspectiva històrica i explica com s'arriba al procés des del catalanisme, perquè el catalanisme no havia estat independentista, almenys en els discursos, i es produeix un canvi d'hegemonia que no s'ha revertit, jo crec, perquè es va acabar el catalanisme i va sortir una cosa nova que potser tenia molt de final d'etapa, no només del seixantisme, sinó del catalanisme dels últims 150 anys, i això ja no funciona, i els catalans han assumit l'independentisme com el nou ethos o el nou pinyol ideològic del país, però encara no és un independentisme plenament conformat. O sigui, és com Fermí una mena. Roviralt estem parlant, Sí, aquí? el procés és com una mena de transició entre les dues coses. Fermi explica com es produeix aquesta transmutació del catalanisme en independentisme. El Manent, com deies, fa una crítica aferrissada, crec que és la més dura de la secció, i analitza, crec que posa 10 punts en què l'independentisme va fallar o va fracassar i quines haurien d'haver estat les actituds mm, les actituds per per un independentisme de debò. El Resina és més acadèmic, també fa El la seva Ramon crítica. Resina? Mhm. Mm. I la Núria Cadenes fa una crítica més aviat des de l'esquerra independentista que ve del PSAN i que ara és més o menys la CUP, però també crític. M'agrada molt la seva idea de indesinenter, Sí. que és aquesta manera de no sé, és una manera de fer política que jo crec que convenç molt, jo crec que, que és molt pura. O sigui que les forces noves que estan sortint, veus que fan això, no? Com si tu no, que tu fas el que has de fer perquè ho has de fer, independentment del que... I bé, jo crec que hi ha altra gent en aquests moments fent això i els hi va bastant bé. Mm.